Els beneficis de la pràctica de l'esport en les persones malaltes de diabetis han estat l'eix central de la conferència que el dietista i nutricionista Serafín Murillo ha ofert a l'edifici Crèdit Centre i que ha estat organitzada per la Fundació Crèdit Andorrà amb la col·laboració de l'Associació de Diabètics d'Andorra. Murillo ha manifestat que existeixen dos tipus de diabetis. La de tipus 1 es dona especialment en els infants, mentre que la de tipus 2 es produeix en les persones amb sobrepès. En aquest sentit, Murillo ha posat de relleu que fer exercici ajuda al control metabòlic de la diabetis, dels nivells de glucèmia i de l'acció de l'insulina. Amb la tipus 2 és on sí que clarament tenim un efecte molt més beneficiós i que està molt ben demostrat, i és en el sentit que l'exercici, per una banda, ens fa baixar pes de la zona abdominal, i això millora el comportament de la insulina i de la glucosa, i per una altra banda, l'exercici actua directament sobre el problema de la diabetis tipus 2, que és bàsicament la resistència a l'acció de l'insulina. El ponent també ha manifestat que la pràctica de l'esport s'ha de fer pautada amb un especialista i que, a part de fer exercici, també s'ha de seguir una bona alimentació. La persona amb diabetis ja té una càrrega, un factor de risc, més que la persona que no té cap malaltia. Llavors, això fa que hem de ser, sobretot a l'inici, si algú fa molts anys que és sedentari i que no fa gens d'activitat, no hauria de posar-se a fer un gran esforç físic de cop, de forma sobtada, sinó que seria ideal que algun professional el guiés perquè a poc anés agafant aquest rodatge necessari per adaptar el seu organisme de passar del ser sedentari a una activitat física habitual. Pel que fa als tipus d'exercicis, el dietista i nutricionista n'ha destacat dos. Els de resistència cardiorrespiratòria, que comprenen caminar, córrer i ballar, entre d'altres, i, per una altra part, els exercicis de força o resistència muscular. En la seva presentació ha explicat que és millor realitzar l'exercici fraccionat entre 20 i 60 minuts, 3 o 5 dies per setmana. D'aquesta manera, els beneficis es correspondrien amb un augment del consum de glucosa, una disminució del greix abdominal i una acció més eficient de la insulina, que alhora disminueix el risc de patir problemes cardiovasculars. Serafín Murillo també ha recomanat realitzar controls de glucèmia una o dues vegades al dia per controlar els nivells de sucre a la sang, per saber si aquests són correctes o, en cas que siguin més baixos, de 70 mg per decilitre de sang, una persona tindria hipoglucèmia i, si supera els 140, la persona patiria hiperglucèmia. Finalment, el ponent ha demanat més campanyes de conscienciació perquè la ciutadania es conscienciï de la malaltia. Hem de desmitificar l'agulla aquesta, ja no és el que era, és un tractament que es fa de forma molt, molt fàcil, però sí que també hem de conscienciar el que deia abans, hi ha un percentatge de població que en té diabetis i que no ho sap i que no ho notarà. I llavors això s'han de fer analítiques, com es fan habitualment, cada any, cada 3 anys, per veure aquests nivells, si estan dintre del normal o no. A la part final de la conferència, l'esportista Beatriz García, que pateix diabetis, ha explicat el seu dia a dia i els passos que segueix abans de participar en competicions de curses de muntanya.